O sea, el último que te, sí, Tiju y Jovan, o sea, que también son chinos. Hostia. No, el segundo es coreano. Al tercer no tiene ninguna mejora, así que no sé qué pensar. Si es que va tan sobrado que no le fan falta mejoras, o es que es tonto. Eso que no las va bien, va a dar las las va a ir y yo no. No, no, pero, la, pero no te sentís que una sí y una no. Yo creo que Ken no tiene ninguna, es la primera vaga que juega en la vida. Sí. Oye, sobre el club. No sé ni quin mapa és, en realitat, mira, res. És el dels ponts, aquells. Sí, no es pot anar pel món. Necessito les cartes. Ah, uf, que asco. Estic al segon, començant per dalt. El Tiju és 103 estrelles, eh? No hi ha el centre. Hi. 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 Hitler. Sex, Sure, no thanks. Sex. Hola, qué dolín, qué dolín. Hostia, puta, Alex. Serge, jo vaig a posar un metralleto. Jo l'estic posant aquí. Algú està capturant, no capturo la munició, jo la capturo la munició. Jo vaig a posar aquí un metralleto. Que venen. A dalt, bueno, jo estic a dalt de baix. O sea, minus, minus, vigila, vigila, que et venen minus. Que... Ja, ja ho sé, ja ho sé. O sea, però s'han tenen que aguantar aquí, que si es distreuen i es bloca el metralleto. Tu no saps de tàctiques de metralleto, déjame, déjame. Ah, oh, ya me di gana, ahora sí. Venga, plántate metralleto, mándate ya, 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 va, que se te cuelan, va. Yo creo que ha ido tarde. Yo tengo la voy. Sí. Wow, buena estrategia de metralleto, buena. Has visto, has visto. Sí, tú vas a mirar con Chuguyo, que sí aprendrás, Omar. Es macas. Ay. Mira cómo están aquí todos en forma. Son chinos, tío. Son japoneses. Fuera de ahí. Fuera de ahí, hombre. Están montando aquí. Están haciendo algo. Alambre de espinos. Y ahora barrera. ¿Para qué? No mantengo. Están haciendo alambre de espinos allá. Hay un sniper, ¿eh? Hola, nois. Ya estoy aquí, perdoneu. ¿Hay un sniper o qué? Las machacarán, ¿eh? ¿Em sentiu? Sí, sí. Sí. Vale. El que passa és estan tan concentrats que no havien dit res, però sí, sí. Ens matxacaran. Mm. No necessàriament, però bueno, hi ha possibilitats. No! Adéu. Adéu. Va, tio, puta merda. M'estan venint dos i a més, joder, tio, m'he despistat amb una tocada i se m'acaben de carregar amb tot. Què tal ho porteu vosaltres? A mi m'estaven atacant dos ara. Ben, sí, a nosaltres també ens venen dos enmig. Enmig n'hi ha dos. Chino 1, Chino 2. O sigui, a l'esquerra no venen dos. Un té a mig, un té tres ratlletes i l'altre sis ratlletes o alguna cosa així. No es veuen els noms, però són dos, sí. No he avançat les metralletes, primer un, després l'altre. Vale. Jo estic portant morteros ara, també. Nos van a rodear por aquí. Estan tardando un huevo en llegar, por cierto. No, aquí han posat ells a l'hambre d'espinos. O sea, no poden passar ni ells. Que retrasats. Sí, no sé, l'han posat abans i no entenc per què. Però hi ha una valla, eh? Tampoc es pot passar. No sé si més. O està trencada, potser. Posa'm un metralleto aquí mirant cap a dalt una mica. Aquests d'aquí que estan parats s'han de matar. T'estàs passant de llarg. No. Amb el metralleto els enganxa. Hurra, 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 vas a pegar. Hasta el metralleto i massa allà.
joder, este puta. Vale, marcha, marcha, marcha. ¡Hurra! Recogiendo metralleto. Bueno, están aquí los morteros. Están por a... Hostia, no los ves, pero Orienda está por aquí, creo. Sí, más o menos. La curvatura de la bomba. Hay un sniper. Sí, ya lo he visto. A Mitch. Ya ven, ya ven. Uy, va. Aquí ya el mortero, el... Ojo, ojo, que la metralleta. Sí, sí, sí. No em vas a detonar aquí. Totes decideixen al centre, eh? Hi ha un metralleta aquí, cuidao. I el sniper també. La puta. Vaya tela. Espero aquí. Hacen un tercer mortero. Por aquí un búnker de refuerzo. Guay. Yo voy a intentar colocar unos metralletos aquí, chavales. ¡Oh! ¡Que llegan, que llegan! ¡Venga, venga! Pero están al revés, están al revés. Los rebentarán. Están al revés. Ya se pueden reforzar, allá donde te di. Aquí está el sniper. Mira, un tanquecito. Oh, un tanquecito. Nos va a joder este, eh. Sí. ¿Hay un Panzerfaust de ese? Sí, ya le he puesto ya. Fiqueu, fiqueu balas perforantes. Están, están posadas, ah, es trauran. La que se está liando en el medio, chaval. Hem de rebentar els morteros aquests que hi ha aquí, perquè si no es destrossaran, eh? Jo els estic fotent amb els meus. Joder, m'han fotut ara un atac que m'han deixat... Que no els toco, tio. ...iritando. Ojo, que venen, venen aquí els taronges. Vale. Oh, ya marcha dos morteros. Ah, vienen por aquí a rodearnos. Oh, no le puedo faltar Panzerfaust, mierda. Seguéis luz, Alex. Sí, sí. Estoy haciendo aquí un mega búnker de esos pesados. Mola. Yo voy a hacer un... un antitanque. Vale, anem a veure si arribem al... Vaig intentar aconseguir visibilitat pel metralleto de baix.
Uy, tropas de asalto. Gira aquest metralleto, Francesc. A veure si tenen collons de retirar-los, a veure si tenen collons de... Ojo! Hola, això, aturdido. Aturdimiento. Sí, he sigut jo. No, guai. S'ha aturdit a tots. A l'esquerra, a l'esquerra. He retirat el mortero, però... Hola. A l'esquerra no es joden, eh? Hòstia, un morrojo. Per això han vingut allà en Pancho i Ciuda, aquell. Buah. Estan passant bomba ara mateix. Dos snipers aquí a baix. Un altre humo rojo sobre el búnker, ara. Toma, bomba. Sorpresa. M'ha empatat el búnker. Pepino. Bueno, els he fotut una petita sorpresa i potser aconsegueixo robar el fuel. Amb permís del morter que m'està destrossant. Ojo que venen a baix una altra vegada. Hola, m'ha empatat l'edifici de... de les unitats, me cago en Dios. Segon objectiu, intentar aconseguir l'estrella de vall. Aquest està quasi muerto. Surprise, motherfucker. Sé que no tinc res anti-tanque realment. Vaig a posar-me aquests. Joder, sigo puta. Joder. Això ens ho foten, eh? Jo no he pogut aguantar més, ja. Voy. Ara verà el centre, ja. Olé, això s'ha immobilitzat. No paren de tirar bombes, tio. No paren de tirar bombes. Ja no tenia els morteros. Ara, joder. Oh, ho he de retirar tot. Un sniper aquí que t'està matant. Sí, vaig amb el swing cap allà. Tinc aquí un metrallet ara. Ja m'ha vist el swing.
Quina llàstima. Hola, tanque aquí, chungo. A la mierda mi Oswin. Que gira la curva, lo voy a salvar y todo. Pesados, la verdad. Qué asco me dan. Mira, vienen aquí a saco. No sé, jodido. Ay, la otra vez el tanque, me cago en Dios. El tanque que me va a joder la vida. A mi m'estan rebentant a bombes, o sigui, no puc tenir res protegint l'estrella, ara venen, clar, és que tiren tot allò... impossible. O sigui, tira una granada i no la fa nada. No, molt bé. Vinga, amb les bombes. Aquest tanque nos va a destrozar todo, eh? Jo he marxat de tot el que tenia al mig, ho he fet marxar, eh? No tinc res, m'ho han destrozat tot. Ara anirem amb un tanque, a veure, però vamos. Tots els morteros, tota la merda. Estic pensant quina estratègia és la millor per fer servir, que un dios. A sobre ara m'estan caient bombes. Bon Déu. Vaig amb un tanque a l'esquerra. I amb infanteria enmig. Teniu humo rojo o algo? No. No, però ells sí, eh? Molt. Però això no els acaba mai. Joder, joder. Hola, mira aquí quants morteros. Ja, ja, estic anant a parells. Ja, puta. Avall m'estan atacant a saco, nois. Cuida, que acaben bombassant aquí l'estrella de dalt. Ja està, una de punt reforçant penya.
Que tio s'ha destruït. Grande. Encara n'hi ha una altra, eh? Perquè estan caient d'hòsties encara. Humo rojo. Humo rojo aquí... Qui és? Ets tu. Han enviat un avió, però tenim antiaèrios, per tant. Snipers. Los cartometanéis con las bombitas, nens. Oh. Es que no tenen res, però se'm destrossen les bombes, tio. Estic mirant, no tenen absolutament una merda. Uf, uf, anant al centre amb tanque i amb de tot. Sí, jo tinc un... tanque també. I jo. Bueno, ha habido un tiempo aquí de tregua, ¿no? Ahora vendrán a la hostia de cosas, ¿no? El enemigo ha quedado reducido a 300 puntos. Ahí va, han tirado visión, han tirado visión. No, no pueden hacer res. Sí, mal rato. Ja, però a l'esquerra no capturaran. Ha carregat un dels snipers. Ara, ja està, ja han tirat un morro allà, l'estrella. Ha tirat un morro allà, però no el tanqui. Oh, li he matat un sniper. No paran de tirar putes bombes. Que pesaos, tio. Sí. Putas bombas. No, oh, mierda. Cuidado, aquí humo rojo. Ah,
No. No, puta. Qué pesados, tío. Bueno, voy a ver a Panzer Red. Y no paran, no paran las bombas, no paran. No. Pero ¿cómo puede ser que tengan tan... ¿Cómo puede ser que tengan tanta pasta para tantas bombas? No sé. De momento que se le esté, se le tiene que gastar, ¿no? No sé, tener un cano aquí, por ejemplo, que no sea el cano lo que están disparando. A ver, si no, no tiene sentido. Si no, no tiene sentido esto. Hostia, me han matado un panzer. ¿Qué ha posat? ¿Unas dinamitas allí en el depósito de combustible o posat? Sí, sí. Qué bueno. Si venen, pues... pillaran. ¿Dónde están los seus morteros, tío? Mamón. Buen disparo, dice. El fuel de arriba no me lo quita. Ojo, ojo, retira el tanque, minus, retira el tanque, rápido, rápido, rápido. No, se va con el buggy, no le vi ya. Ah, pero si ven aquests tanques per aquí, no m'ajudes, perquè retiri. Eran destructores de tanque a saco para aquí baix. No sé qué, los tanques imposibles. Y bombas. Destructores y bombas. Al centro, par de media. Sí, hem de tenir
Tenen aquí el puesto de morteros aquest. Sí, però és igual, te'ls destrossaran amb les bombes, no els pots posar. Però per quan venen, o sigui, els tens enrere i quan venen els tanques els avances... Els tens enrere? Sí, els tens endarrerits. I quan venen els tanques tires endavant. Mira, mira, estan tirant l'artilleria seco per aquí. Sí, sí. Ojo, ojo, que tenen destructor de tanques. Sí, sí, ja, sí, els he vist. Van allà baix. Que rápido. No, no, si no, igual, se están tirando artillería, hola. Hola, me han petado el panzer de un golpe, ¿eh? El de la valle es injusto. Bueno, así madre es. Mía, cómo caen, nen. Así es. Poco a poco. ¿Cómo le voy a retirar al tanque? Madre de Dios, ¿cómo ha caído el tanque, macho? Una plastelina, tío. Ah, tinc artilleria sector, si captureu l'estrella. Si captureu l'estrella, la reventamos. L'estrella del mig? Sí. Ah, pues sí, ara. D'aquí un moment. No, mira, el tiro aquí. El tiro aquí, lo voy a reventar aquí. Has vist on caben les bombes, no, Sixis? L'antitank el tinc que posar aquí dalt, no? Vinga, va, hem de posar-lo aquí dalt. Clar, tant amb un no crec que vinguin, perquè ja per què? Per dalt, però quanta gent hi ha aquí? El que tenen és molta artilleria. Què ha proposat, rendició? Jo. Per què? Si, ah, bueno. Sí, perquè tenen moltíssima... Perquè és impossible avançar i recapturar res. Jo crec que no és tan difícil. Tan impossible, no? No sé que és difícil, però... Jo crec que no tenim res a fer, eh? Jo crec que no tenim res a fer, sincerament. Vinga, va, per rendir-nos. Tenen els antitanques ells després de l'estrella, ja, saps? Jurassic. Ay, derrota importante.